Senyores i senyors, benvinguts al BTM, Barcelona Teatre Musical. L'espectacle és a punt de començar. Els demanem que silenciïn els seus telèfons mòbils i recordin que és obligatori qualsevol tipus d'enregistrament o fotografia. Preparin-se per immortalitzar el moment. En breus, seran protagonistes d'un espectacle irrepetible i fins ara inimaginable, d'aquells que quedarà per sempre en els records escoltes. Els demanem que per la millor atenció del que esteu a punt de presenciar, es col·loquin amb una postura còmoda al seu seient, es recol·loquin el folar i li feu un copet al que teniu al costat si és que té els ulls una mica tancats. Amb tots vostès, els equips generals. Annex en cou una de grossa i aquí els equips de generals ens pots trobar a Can Cadena preparats per estar al teu costat. A vegades estem desorientats, a quina porta haurem de trucar? Som els àmbits que estem amb vosaltres, el suport per poder avançar. Amunt tots els fulars, l'escoltisme ens ha ensenyat a ser valents i afrontar els nous reptes. Amunt tots els fulars, l'escoltisme ens ha ensenyat a ser valents i afrontar els nous reptes. Natura puja les muntanyes, gestió t'ajuda al CONDECAT. Mètode és la pedagogia, formació per tots els caps. Hi ha quatre vents que ens representen pels països catalans. El moviment creua fronteres en l'àmbit internacional. Amunt tots els fulars, l'escoltisme ens ha ensenyat a ser valents i afrontar els nous reptes. Amunt tots els fulars, l'escoltisme ens ha ensenyat a ser valents i afrontar els nous reptes. Infància canta els drets i deures Dels més menors fins als més grans, i treballa amb la transcendència, amb l'àmbit d'espiritualitat. demarcacions i agrupaments per si algú vol obrir un local. Ho difon tot comunicació, amb les xarxes arriba a tothom. Amunt tots els solars, l'escoltisme ens ha ensenyat a ser valents i afrontar els nous reptes. Amunt tots els solars, l'escoltisme ens ha ensenyat a ser valents i afrontar els nous reptes. I ja és aquí la nostra tarea, fent sempre el trepitjant fort i prepareu-vos tots els caps a la trobada quelcom es pot. Aquests són els equips generals disposats a donar-vos la mà. Podeu comptar sempre amb nosaltres.